Doncs les úniques explicacions que m'han dit a mi la meva família sobre la guerra han sigut quan les meves àvies eren petites, que deien que sonaven les sirenes perquè s'amaguéssim i començaven a caure bombes i després la fam que passaven quan eren petites, que això es mostra ara, a dia d'avui, quan es fan de dinar, que posen bastant plats a la taula. Altra notícia que tenia de la meva família, que ja va ser després de la guerra, a l'època de la dictadura franquista, va ser que un dels meus avis, per la part materna, va estar empresonat per ser rojo a una presó de València. I a l'institut ja, quan acabaves gairebé el trimestre, que ja eren les classes finals, començaven a donar història d'Espanya, que gairebé no donava temps a saber res. I com diu la fita, la societat que no té memòria està condemnada a que li ocorreixen les mateixes coses que al passat.